Jo crec que és un any extraordinari en tots els sentits. És un any que ens ha passat per sobre una malaltia que encara ens està passant per sobre i que realment ens ha trasbalsat la vida com a professionals i la vida com a ciutadans i la vida, podríem dir, arreu del món. I crec que el balanç és agridolç, és a dir, tenim una part positiva, que jo crec que bàsicament ve marcada per la resposta extraordinària de tots els professionals d'aquest hospital i de tot el sistema sanitari en el seu conjunt, i per altra banda la part negativa és l'impacte que ha tingut en vides humanes, en patiment, en solitud, també aquest any. Jo sóc optimista per naturalesa, crec que ara en sabem més que al començament de l'any, això està clar, que encara ens falten saber moltes coses, però que s'han donat passes endavant i crec que podem arribar a controlar, si més no, funcionalment aquesta malaltia, espero, durant aquest any 2021. Des del punt de vista mèdic, ens enfrontàvem a una malaltia que no teníem gaires referències, amb una gravetat i una, diguéssim, una força des del punt de vista nombre de casos extraordinària. Fèiem diferents tractaments, assajàvem, que, com diuen els americans, li donàvem al malalt tot allò que teníem. Això s'ha anat racionalitzant, han anat apareixent noves dades. La ciència, la recerca biomèdica, és el que realment ens ha anat traient a poc d'aquest pou. No hem sortit, per exemple, encara no tenim prous tractaments, però en canvi tenim vacunes. Els companys d'intensius saben millor com gestionar aquests pacients. Totes aquestes coses fan, primer, que ara tinguem més experiència, segona, que sapiguem allò que no funciona i que tenim algunes coses que sí funcionen i que tenim esperança de que aquesta línia de treball i de recerca també ens vagi donant tractaments més eficaços que evitin els casos greus o la mortalitat, vacunes que ja les tenim que arribin a ajudar a controlar la malaltia i altres coses que ens ajudin a que aquesta malaltia, si em permeteu l'expressió, es converteixi en una malaltia més, no en aquest malson que tenim ara.